Demà comença el gran recapte, però la porta del magatzem del Banc dels Aliments fa setmanes que està obert. A les Terres de l'Ebre cal mobilitzar més de 1.000 voluntaris i això significa hores de feina i organització. Aquests dies el telèfon del doctor Josep Maria Manresa, ja jubilat, sona a totes hores. Ell és un dels impulsors del banc a les comarques del sud de Catalunya. Fa 2 anys i mig que jo em vaig donar compte de que no hi havia un magatzem a les Terres de l'Ebre que pogués distribuir aliments a la gent del territori. L'únic magatzem del Banc d'Aliments estava a Reus i aleshores calia que totes les entitats de les Terres de l'Ebre tinguessin o lloguessin un camió per anar a Reus, carregar aliments i retornar-los. Clar, vaig tenir la idea de posar a les Terres de l'Ebre un magatzem que estigués molt més a prop de les nostres entitats. Enguany, a l'Ebre, el gran recapte arriba avalat per l'èxit d'edicions anteriors, un èxit que suma sinergies d'entitats com Càritas, Creu Roja i la Residència d'Ancians de Sant Miquel. També d'empreses com Maeso o Agrofruit, que cedeixen espai en els magatzems. Però sobretot, i juga un paper essencial, la consciència cívica dels ciutadans. El somni de Josep Maria, però, és que arribi un dia que res de tot això sigui necessari. Jo celebraria el dia que no calgués això. El dia que poguéssim tancar el magatzem del Banc d'Aliments perquè no hi ha ningú que necessiti. Això ho celebraríem tots, però nosaltres probablement els que més.